Catalan Arts i Catalan Films són les marques de l'Institut Català de les Empreses Culturals per a l'exportació i la internacionalització de les empreses culturals i creatives catalanes. Mitjançant la nostra xarxa d'oficines a Europa, treballem diverses línies d'acció per connectar, guiar i donar suport a les empreses culturals i creatives i millorar el seu accés i posicionament als mercats. Amb aquest objectiu, promovem la presència de les empreses catalanes i els seus projectes artístics a mercats, fires i els principals esdeveniments professionals i incentivem la coproducció i la distribució de projectes catalans. També donem suport a pel·lícules i talent seleccionat en els festivals internacionals de tot el món i actuem com a representant oficial per a la indústria del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya en els mercats internacionals. A més, oferim tot tipus d'eines i recursos als professionals de Catalunya que volen desenvolupar els seus projectes internacionalment, com els professionals d'altres països que busquen produccions artístiques i volen establir contacte amb els seus creadors i promotors.